les principals fites que nosaltres ens vam plantejar en aquest mandat era fer-li un pols a la crisi econòmica que estava afectant de manera molt marcada i negativa a moltes famílies de la ciutat. Per això vam decidir que les polítiques socials eren la nostra prioritat fonamental en aquests 4 anys. Polítiques socials que s'han concentrat principalment en evitar els desnonaments a la ciutat de Santa Coloma de Gramenet, en garantir que els infants no estiguessin en una situació de vulnerabilitat sense tenir cobertes les seves necessitats bàsiques i una resposta també a les famílies, sobretot a les persones grans, que són les més vulnerables i també estaven patint de manera molt marcada aquesta crisi. El que també hem intentat durant aquests 4 anys és no deixar de somiar. I no deixar de somiar vol dir plantejar tots aquells projectes de reactivació econòmica que la ciutat té i pot tenir en un futur per esdevenir un referent també en clau metropolitana. En els darrers mesos, quan analitzem les dades, som a les ciutats que més baixa quan a taxa d'atur. Això vol dir que hem fet una tasca important, sobretot, crec, de reciclatge d'aquelles persones que havien perdut la feina. Que la gent cregui en la seva fortalesa i en la seva capacitat de superació i la seva implicació en projectes de ciutat. Aquesta és una realitat que nosaltres no hem volgut obviar, perquè consideràvem que el futur de la ciutat de Santa Coloma de Gramenet està en les seves persones i en la seva gent. Bàsicament és una ciutat de gent lluitadora, de gent implicada i que s'ho estava passant realment malament. Aquello que veamos, aquellas incidencias que veamos que se han de solucionar, lo vamos a convertir en propuesta. Hemos puesto en marcha un sistema que es innovador para este mandato. Les hemos preguntado a los vecinos cómo querían que fueran las actuaciones urbanísticas que íbamos a hacer en el espacio público. El tema de las ocupaciones de la vivienda, los alquileres sociales. El tema de les ocupacions il·legals. Està bé que sempre comentem el protocol amb ells i que fem el seguiment, perquè així estan informats. Incidim en seguretat. La policia, bueno, he hablado con muchos vecinos y ellos lo que echan de menos es el policía que va a pie. Remarcar els objectius generals amb els quals treballarem, la presència continuada de la policia de proximitat, la intensificació del control i les sancions pel tema d'actituds incíviques. Y arreglar algunas aceras y algunas calles. Ahora comentábamos algunas calles como Sardana, Pons y Pons, pero también si nos vamos a Pirineos o cualquier otro punto de la ciudad, nosotros tenemos que intensificar esas actuaciones. Y que dijo que iba a hacer la pista atletismo. Sí, la ha hecho. Y el mercado central. Y el de Sinkerly también, ¿eh? Todos los mercados. Cuando, por ejemplo, no tenía biblioteca. Ahora tiene biblioteca. Que no tengamos situaciones en las que parezca imposible no haber intervenido y que a veces se han producido y que nos dan tanta rabia, ¿no? Yo creo que ahí hemos de estar muy, muy atentos. A nosotros uno de los mejores aciertos por el mal uso. ¿Por qué podemos estar contentos? Por la reunión que tenemos en el mandato anterior. Lo ha hecho. Agradecer también mucho vuestra colaboración y vuestra implicación en mejorar la ciudad, que es muy importante. Nosaltres hem d'aconseguir que la ciutat de Santa Coloma sigui una ciutat d'oportunitats i de convivència. Lo important és ser capaços d'entendre que aquesta ciutat té futur i que el futur depèn de tots i que el projecte sempre està inacabat. Porque es vecina de Santa Coloma. Sabe los problemas que tenemos. Y lucha por su ciudad y por los ciudadanos.